Partit disputat a Cerdanyola, Mataró, victòria per 3-5, una pista molt complicada, on va ser un partit molt dur, on els locals van jugar per sobre de lo permès i res, bueno, vam sortir vius, per dir-ho d'alguna manera, vale? On no vam sortir tan ben parats va ser amb una jugada que va haver-hi a la banqueta nostra, a la zona de canvis, on van empujar el Pol Tolrà, que també es van emportar el nostre entrenador Sito Rivera per davant, que va caure a terra, es va picar a prop de l'ull, al cap, té morats als braços, òbviament el partit va estar parat una bona estona, arrel d'això va haver una bona trifulca i bueno, va haver-hi expulsats pels dos costats, amb vermelles directes i amb dobles grogues, i bueno, un dels nostres jugadors va ser vermella directa, el qual es perdrà un o dos partits, segons el que consideri el comitè, i res, en aquest sentit, bueno, hem sortit una miqueta perjudicats, però bueno, res, esperem que el Sito es recuperi el més aviat possible, estarà de baixa, i res, afrontarem aquesta última jornada amb, bueno, per seguir sumant 3 punts, si pot ser a casa, acabar l'any amb una victòria i bueno, plantejar bé els partits de playoff i així si podem aconseguir l'ascens, doncs mira, serà la guinda al pastís a una temporada molt maca i molt il·lusionant. I res,